és d'aquells projectes de coproducció de polítiques, evidentment finançades, diguéssim, per l'Ajuntament de Barcelona, per donar cobertura en aquest servei, però protagonitzades per les entitats que en saben. I protagonitzades també pels veïns i veïnes, però evidentment també posant els recursos necessaris perquè hi hagin professionals. És a dir, no es tracta només de voluntarisme, que n'hi ha i que n'hi continuarà havent, però també volem, no?, que les persones estiguin clarament ben ateses, de qualitat, que hi hagi especialistes que es puguin revisar el material. I per tant, la suma, no?, de la il·lusió, l'entusiasme, la tossuderia de moltes persones i en aquest cas també la voluntat d'aquest ajuntament per prioritzar el que és el dret a la mobilitat, també la solidaritat. I també diria un altre valor important del Banc del Moviment, que és també el de la sostenibilitat.